Jo em dic Josep Maria Serrat i treballo a la Cooperativa Agrícola de Riudecanyes. La cooperativa és en funcionament des de l'any 1944 i des del 1953 que s'elabora oli a la cooperativa. L'oli que elaborem és l'oli Escornalbou. Aquest oli li dona marca al nom del castell d'Escornalbou i prové de les oliveres dels termes municipals de Duesaigües, Riudecanyes i Vilanova d'Escornalbou. Tenim un microclima molt especial. Estem a 190 metres sobre el nivell del mar, al seu terrer, tenim l'aigua del pantà, el rec de suport. Això el fa ideal perquè surti un oli suau, amb gust, fruitat, d'altíssima qualitat, com s'ha pogut demostrar enguany amb aquests premis que hem obtingut. I us convido a que el consumiu.